Si a l'etiqueta posa multicereals però el primer ingredient és farina blanca, no és integral. Avui, dins de Pa Blanc versus Pa Integral, t'ensenyo a llegir l'etiqueta sense embolics. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu C30 per a rebre el pla de 72 hores Pa Real. Seguim, no miris l'eslògan, mira la cara B, ingredients i ordre. Ens calen una lupa i una brúixola. La lupa per buscar el primer ingredient, que és el que més pesa. Amb la brúixola busca farina de blat integral o 100% integral abans de la farina blanca. Evita també sucre, xarops i olis vegetals genèrics. Sospita si veus 1. Multicereals però sense integral al davant. 2. Xarops, sucre entre els primers ingredients. I 3. Una llista eterna d'additius. Veuràs com amb dues bones lectures aquesta setmana ja notaràs claredat. Aplica el pla 72 hores. Dia 1, gira un pa. Dia 2, compra'n un 100% integral. I dia 3, repeteix i anota gana i energia. Ves a la bio, WhatsApp i escriu C30 per rebre el pla de 72 hores Pa Real. Demà, a 2:15 del migdia, tercera part.